Hola, bones i benvinguts a un nou vídeo d'Entre Línies. Avui tornem després d'uns mesos d'inactivitat i venim amb un protagonista especial, amb el Genís Sampietro, entrenador del Vilanova, de la tercera federació. Bon dia, Isaac. Encantat d'estar aquí. És un plaer tenir-te perquè, si té una cosa al Vilanova, és que personalment a mi em sembla un equip ofensivament singular. L'equip que millor ataca tota la Lliga, un equip amb una proposta ofensiva molt interessant i per això vull saber-ne una miqueta de la tàctica, que ens expliquis una miqueta. Així que, primer de tot, per començar, quina és la teva filosofia? Perquè la gent pugui començar a entendre què és aquest Vilanova. Bueno, ens està costant aquest any fer gols, eh? O sigui, al final sí que és veritat que jo sempre dic que sóc un entrenador ofensiu i que la proposta és ofensiva. Al final no ho sé, al final estic pensant que perquè acaben les temporades i els meus equips han encaixat menys gols dels que hem marcat molts cops. Sí que és veritat que tot el que defensem ho defensem a través de la pilota, no? I jo crec que al final quan tu agafes un equip està molt de moda també dir hòstia, doncs t'has d'adaptar als teus jugadors, no? Passa que jo crec que molts cops caiem a la trampa que quan diem que ens adaptem als jugadors, al final és com una excusa per dir que estem jugant a el que nosaltres volem, però que ens estem adaptant, no? Llavors, per tu veus els entrenadors que normalment no tenen la pilota, que van a diferents equips i la segueixen sense tindre i diuen, no, yo es que me adapto a los jugadores o los jugadores no pueden hacer esto o lo otro. Llavors, jo crec que abans d'aquest procés, és a dir, el futbol quasi que no acabes d'escollir tu realment com vols jugar, no? Crec que és una cosa que té més a veure amb el que un sent que amb realment el que és eficaç o el que creus que s'hauria de fer. Llavors, jo crec que el primer de la meva filosofia és si jo transmeto al final com a entrenador el que sóc com a persona, no? Jo crec que o com visc la vida és una manera molt similar de com visc el futbol. Llavors, jo crec que en qualsevol activitat que fem a la vida, ja sigui doncs, donar classes, ja sigui ser metge, ja sigui ser pintor, músic o el que sigui, tu amb aquesta activitat estàs expressant una mica doncs, els teus principis o en el fons un model de persona o de manera de fer que seria el model de societat que també vols, no? I crec que el futbol també hauria de servir per això, no? Perquè si al final ens mostrem en l'àmbit futbolístic o en l'àmbit del laboral, en el que sigui, d'una manera que no seria sostenible si tothom fes el mateix, diguem, no? O sense una visió de millorar la societat al final en tot el que fem i en qualsevol activitat que fem, doncs no tindria sentit. Llavors, al final, jo entreno tal com soc, no? I visc la vida com des d'aquesta manera i la sort que tinc, per dir-ho així, és que dintre de que entreno perquè sento el futbol així i no podria entrenar d'una altra manera, doncs tot el que m'ha portat a estudiar el joc i el que és el futbol, però purament el que passa dintre del camp, crec que és la manera més efectiva també de treure resultats i per tant la manera més resultadista. Vull dir, sí que hi ha un punt de romanticisme, per exemple, en el que intentem fer cada setmana, però em considero més pragmàtic que romàntic o més resultadista que una altra cosa. Llavors, al final, com a entrenadors volem guanyar i primer m'enamoro del que fem, perquè és com sento el futbol i sento la vida, però després també crec completament que és la manera més efectiva de que el jugador rendeixi al seu màxim nivell i de poder guanyar partits al final i de fer els màxims gols i d'encaixar els mínims gols possibles. No, que a la fi s'està demostrant, no? S'ha vist sobretot amb els grans de la Lliga, es podria dir, va guanyar el Badalona, va empatar amb el Cordellà, heu tingut molts resultats, veniu de guanyar l'Hospitalet, i és un equip que si es caracteritza per una cosa és que sotmet, encara que els rivals tinguin pilota o siguin a priori millors en tema de noms, l'equip sotmet, domina en pilota, i a part de tot això, prenent riscos, un joc amb molt intercanvi de posicions. Explica'ns una miqueta com va això. Sí, al final és veritat que contra els equips de dalt doncs, se'ns està donant bé. Jo crec que en aquest sentit l'equip no té complexes, no? Que és el que et permet doncs, jugar contra qualsevol rival i no haver de perdre la teva essència, no? Després podràs guanyar, podràs perdre. Jo al final veient molt la categoria o una categoria més o una categoria menys, al final veus massa por a l'hora de jugar a futbol, no? Jo entenc que una mica de por doncs, pot estar justificada o inclús pot ser bona, perquè al final la por és una cosa que et pot mantindre alerta i més concentrat i et pot portar a entrenar millor o a preparar-te millor, però al final crec que en el moment de jugar has de donar tot el que tens dintre de les conviccions en les que creus i quan ja el jugador ja creu això i el jugador comença a disfrutar d'això, l'equip normalment juga més del que jo jugaria, no? És a dir, tu al final, un cop aconsegueixes que els jugadors juguin sense por i creguin en el que estem fent,
ells són els que assumeixen els riscos, no? Al final tu des de la banqueta estàs petit i a vegades dius, hòstia, tira aquesta pilota més llarga, però al final ells ja surten jugant perquè al final és el que fem a cada entreno, és el que els transmet i és una que no es negocia, no? Dintre de que un dia doncs, puguis jugar més en llarg o que, com sempre dic, si jugues tot en curt i etc, un despeje té molt de sentit també, o un dia tancar-te darrere i sortir llarg també té sentit, però no és la norma i no és la norma contra cap equip, no? Llavors, jo crec que una de les premisses més importants és el fet de jugar sense por i ser qui tu ets sempre doncs, allà on vagis i intentar mereixer guanyar, no? És a dir, al final, guanyar o perdre, per molt que ens reunim al vestuari i diguem vamos a ganar i anem a donar-ho tot per guanyar, però l'altre equip està fent el mateix també a l'altre vestuari, per tant això ni t'apropa a guanyar, ni t'allunya, ni et garantitza res, no? Però el fet de mereixer guanyar sí crec que és una que es pot buscar, no? Llavors al final, més enllà també de buscar guanyar de qualsevol manera o de que algo extern, ja sigui un error del rival, ja sigui un àrbitre, ja sigui una climatologia, doncs et vingui i et salvi de la derrota i guanyar, intentar tu a partir del joc i ser millor que el rival, doncs mereixer guanyar el partit. Després ja si la fiques o no la fiques, etc., doncs ja depèn del que depèn, no? Però una mica buscar això. Sí, i ara parlaves que a vegades són els jugadors els que prenen els riscos, no? Dins de tot el que es parla. En algun moment, al principi, tu els has de, primer de tot, ensenyar a prendre aquests riscos i com també, vull saber com s'ensenya per ficar-los al cap, perquè potser algun d'aquests jugadors estan acostumats a haver jugat més en llarg tota la seva vida, fer un joc més fàcil. Sí. En quin moment els dius, nano, tu agafes, vosaltres dos centrals i el porter que el tindreu al costat, us busqueu la vida. Sí, jo crec que això del risc és que ells també ho vegin com demostrat amb el joc realment que és el que té més risc, no? Perquè al final a mi em fa por tirar una pilota llarga i normalment quan tirem una pilota llarga és que ens torna pitjor aquesta pilota, no? I molts cops, quan en últims minuts, anys anteriors, l'hem tirat llarga i al final analitzes, hòstia, he tirat 10 pilotes llargues en aquests 2 o 3 partits i d'aquestes 10, 7 han acabat en una ocasió contrària, no? O en un córner a favor del rival. Llavors dius, el que a priori sembla que és menys risc, que és llançar-la, acabes descobrint que té més risc que el fet de jugar, no? Que a priori sembla que hi hagi menys risc, però al final, si tu saps una mica el que has de fer i tot, doncs té menys risc, no? Vull dir que a vegades això del risc és també sempre la interpretació que creiem que és més risc jugar a futbol des de darrere que llançar-la, però al final no crec que sigui així, perquè a part els resultats també doncs, estan allà, no? I els equips que normalment també estan a dalt crec que juguen bé a futbol i llavors això el risc crec que és molt relatiu. Després crec també que el jugador ningú s'ha apuntat a aquest esport per xutar, no? O sigui, per treure's la pilota de sobre, no? Ja no em fico tant en un joc directe, un joc més combinatiu, sinó el fet de treure't la pilota de sobre crec que no és ser futbolista i crec que no val la pena jugar a futbol si ha d'arribar el cap de setmana i la pilota la veus com un problema. Llavors crec que ningú ha buscat mai això quan ens ha enamorat aquest esport i ningú busca en el fons. Llavors sí que hi ha jugadors que s'han oblidat, no? del per què juguen o per què els agrada aquest esport, però en el fons que tornin a connectar amb això crec que és molt més senzill perquè és una cosa com natural, no? Que al final tothom prefereix tindre la pilota, evidentment després perquè és molt fàcil dir no, quiero tenerla i tal, has de fer unes coses i has de fer-ho bé i has de saber fer-ho, però en el fons tothom s'hi pot escollir, hòstia, doncs escolliria doncs, poder tindre. Llavors en aquest sentit crec que és fàcil convèncer el jugador, no? I el jugador en seguida ens ho va posar molt fàcil també des de l'any passat, que hi ha bastants jugadors de l'any passat de Lliga Elit que segueixen, llavors aquest any va ser tot com un procés una mica més ràpid, però al final és que el jugador vegi que pot fer-ho, no? O sigui, un jugador que juga a tercera divisió ha passat molts filtres ja, no? Perquè si no passes aquests filtres et quedes a Lliga Elit, o et quedes a primera catalana o a segona catalana o no passes de juvenil. Llavors, si arribes a tercera, jo crec que la majoria de jugadors són capaços de poder jugar a futbol, tot és que potser alguns no ho saben, però són capaços també, no? I és veritat que a vegades a la categoria hi ha molts jugadors perquè al final, clar, diem, no, és que el futbol és més físic avui en dia, no? O diem, no, és que en aquestes categories no se puede jugar a futbol, però en el fons també és els jugadors que escollim, no? Potser hi ha jugadors que nosaltres hem escollit que la gent hagués dit que no hagués pogut jugar a la categoria perquè els hi faltava físic, els hi faltava un aspecte defensiu, els hi faltava trajectòria o experiència, però al final si tu esculls els jugadors per el seu talent futbolístic o més per la capacitat que tenen de fer coses en pilota i de decidir bé,
després són capaços de fer-ho, perquè ja et dic, jugar a tercera no crec que sigui fàcil, i si els jugadors han arribat allà és perquè tenen condicions i saben jugar a futbol, no? Després els hi pots demanar o no, però en principi crec que saben. Llavors aquest convenciment em sembla fàcil també. Jo crec que també si tu estàs convençut a mitges, tot va a mitges, i si tu estàs convençut al 100%, doncs tot va al 100%, també. Clar, és el que deies abans de defensar-se també en pilota, que si els jugadors són tan bons en pilota, a vegades l'aspecte defensiu, purament defensiu en si, doncs potser no cal tant, perquè si tens 80% de la possessió, doncs que són 75 minuts, que tu tens la pilota i els altres no. Sí. I aleshores això es beneficia molt. Seguim parlant de la tàctica, vau començar amb un 4-4-2, bastant anàrquic, amb molt canvi de posició, i com hem parlat abans, a vegades, amb dos falsos nous. Ara esteu mudant més a un 4-3-3, però em va agradar molt i dic, explica'm el concepte aquest del doble fals nou. Sí, al final sempre es diu, però encara tothom basa la seva organització en el joc, diguem, a partir d'un sistema, no? És veritat que no veig sistemes jo quan estem parlant de futbol, no? Sí que, hòstia, si hagués de dir doncs, un sistema que m'agradés, doncs seria un davanter centre, ja fals nou o no, però bueno, anem a posar un davanter centre, dos extrems, dos interiors, dos pivots i tres darrere, no? Que seria com un 3-4-3, però al final no crec tampoc en un sistema, per això a vegades hem jugat 4-4-2, no ho sé, tampoc m'hi fixo molt en com juguem, simplement que els jugadors que estan disponibles, o els 11 millors jugadors que jo crec per aquella setmana, al final és ubicar-los en els llocs i en les funcions que millor se'ls donen a ells per poder rendir, no? Llavors, això a vegades et porta a jugar amb dos falsos nous, amb un fals nou, amb un punta de referència, amb un extrem que va cap a dintre, o amb dos extrems oberts, o amb un lateral que va cap a dintre, o amb dos laterals que van per fora. Una mica segons l'elecció d'aquests jugadors, no? Doncs els vas ubicant de manera que ells estiguin en una zona que puguin treure el seu millor rendiment. Més enllà de, no, és que jugues sense lateral, o jugues asimètric, o jugues sense extrem, o jugues sense punta. Sí, què més dona, no? Al final, i també el que et deia abans, no? Que crec que la majoria d'equips o de centrals de la categoria estan construïts per defensar un punta de referència, i al final, si tens un jugador que no és una referència allà, o inclús dos jugadors que es mouen allà sense ser referència, crec que és molt més imprevisible, no? que el que podria ser amb un... Perquè al final el sistema rígid el que et fa és previsible, i crec que les posicions o jugar més en segons, o més a partir d'un sistema, a partir d'una pilota, no? O sigui, més que t'organitzi el sistema, que t'organitzi la pilota i els jugadors que tu tens al voltant de la pilota, crec que és molt més difícil d'analitzar també i de parar, i si dintre d'aquest caos, entre cometes, que es pot percebre, n'hi ha un ordre que és reconegut pels nostres jugadors, doncs crec que té més lògica dintre de quan... Perquè al final hi ha 11 jugadors que et volen impedir el que tu vols fer, i hi ha 11 que volen fer una cosa i uns altres una altra. Llavors, si no hi ha un engany o una imprevisibilitat o una sorpresa, el partit es torna molt equilibrat, i llavors passen molt poques coses. Amb això del generar el caos, en part crec que ho feu posant el lateral dret, ara lesionat el Pol Jimeno, però un jugador que ho interpreta a la perfecció i que la majoria de temps que esteu en dinàmic és practicant una altra mitja punta i participa en aquesta mobilitat que teniu principalment amb els jugadors del mig del camp. Aquest és un exemple, no? Al final, quan teníem el Pol, que és un jugador que pot jugar de lateral i que defensa molt bé de lateral, però que té una capacitat molt gran d'interpretar el joc i de sorprendre per dintre i ser un jugador més per dintre, doncs ho fèiem així. Ara portem un mes amb el Pol lesionat i doncs ho estem fent d'una altra manera, no? Al final, sí que la idea, la idea que menys negociable és, al final, és tindre bastanta gent per dintre, no? Crec que si tu fiques 3 jugadors per dintre i el rival també fica 3, bueno, doncs si els teus 3 són molt millors que els seus 3, doncs acabaràs imposant-te, però si els teus 3 són semblants als seus 3, que és el que sol passar a la categoria, és molt difícil dominar el partit i controlar el partit, i que passi en el partit el que tu vols que passi, i estàs més una mica exposat a el que va passant, no? Llavors, el fet de posar un altre jugador, que seria un 4 contra 3 per dintre, inclús a vegades un 5 contra 3, ja et fa que, tot i que siguis inferior, puguis dominar els partits, també. Però, doncs, si no està el Pol, ho fas d'una altra manera, i si està el Pol, doncs ho fas així, i per això dic que al final, en aquest sentit, tu t'adaptes als jugadors a les seves possibilitats, però no t'adaptes a la idea, o sigui, no estàs negociant la idea de futbol quan dius que t'adaptes als jugadors, sinó estàs negociant que dintre de la teva idea, que és la que sents i que no pots fer d'una altra manera, hi ha 50.000 variants o 50.000 matisos. Per això sempre crec que quan l'entrenador diu
que juga en llarg perquè s'està adaptant als jugadors, crec que és una justificació per jugar en llarg perquè és el que ell sent i el que ell vol i és completament lícit també. Però no posem els jugadors com d'excusa en aquest sentit, no? Ara que parlaves també de la superioritat, una altra cosa característica del teu Vilanova és que el porter moltes vegades és un tercer central. Sí. Fins a quin punt li veus riscos i beneficis? Perquè una cosa és un migcampista més i descuidar una mica la banda, però l'altra ja és descuidar la porteria. Sí, crec que mai m'han fet un gol, com porto com 5 anys jugant així, mai m'han fet un gol per una pèrdua del porter, llavors crec que a vegades és més la por que tenim que després el que passa, no? I diria que quasi mai, no t'ho vull dir molt fort perquè ara sempre passa i segur que et poden fer un gol perquè perds una pilota en sortida de pilota i no tenim por tampoc això, però en general, si tu estàs ben organitzat, perds la pilota en sortida i no et solen fer gol, no? Perquè al final, el que deies de les superioritats, és molt difícil tindre la pilota si els jugadors estan separats, no? O sigui, tu al final, si entens que el futbol són 11 jugadors que han de competir contra uns altres 11 que t'impediran el que tu vols fer, si tu aquests jugadors els tens separats, crec que és una manera més fàcil de defensar-te, no? Perquè li dones més temps al rival a interpretar el teu següent passe, no? Perquè al final d'un passe de jugador a jugador, si tarda 10 segons o 15 segons, el rival al final té tot aquell temps per acomodar-se a aquella nova situació. En canvi, crec que si el passe és més curt, el rival ja no té temps de reaccionar i el fet d'estar junts et fa més fort, no? Perquè és més difícil perdre la pilota i al final si tu és com si anessis a la guerra amb un exèrcit, no? I tens l'exèrcit com desperdigat, crec que és molt més fàcil ser neutralitzat pel rival, però si tu avances sempre en bloc i al voltant de la pilota, que és al final cap on gira tot, tens més gent que el rival, la pots perdre, evidentment la perdràs, però estàs millor organitzat i si la perds en sortida és difícil també que et facin gol perquè tens 3-4 jugadors propers a la pilota que poden tornar a intervindre sobre aquella situació, no? Al final, el que tens clar quan tens la pilota o en el futbol com a entrenador és que el teu equip perdrà la pilota, no? És a dir, de totes les possibilitats que hi ha, quan un pivot té la pilota, quan un extrem, qualsevol jugador, doncs aquella pilota pot acabar en gol, pot acabar en un saquer de porteria, pot acabar en un saquer de banda o en un córner o en una falta. Però jo crec que les probabilitats més altes és que l'acabis perdent i que la tingui el rival. Llavors dius, ostres, què més que estar com preparat per quan l'equip perdi la pilota i quina manera millor d'estar preparat crec que és tindre gent que pugui intervenir i tornar a ser més gent també en el moment sense pilota. És a dir, que estàs equilibrat en el moment amb pilota i estàs equilibrat en el moment sense pilota també. I ara ja, per acabar, canviant el Vilanova en si com a club, fa 2 anys estava a primera catalana. Ascens a Lliga Elite, ascens a tercera federació i aquest any, pel que tinc entès, també l'objectiu era d'estar a dalt. Què hi ha darrere d'aquest projecte? Bueno, jo crec que hi ha molta ambició, no? Ambició ben entesa per part del president, de la junta directiva també, del director esportiu. Després hi ha un potencial d'una ciutat i un poble que crec que està tornant on es mereix, que fa anys estava aquí, després van passar molts anys a segona catalana, molts anys a primera catalana, algun any a segona catalana també. I sí, des que es va fer aquest canvi, doncs a primera es va aconseguir pujar a Lliga Elit, ja va ser quan ja vaig poder entrar jo a final de temporada a Lliga Elit i vam poder tornar a pujar a tercera. I aquest any l'objectiu era la mitja taula o assentar-nos a la categoria, amb una idea de que el club també... Clar, quan creixes molt esportivament hi ha el risc de que les altres àrees no creixin a la mateixa velocitat, no? I en un club jo crec que no només hi ha l'àrea esportiva, sinó hi ha molts altres tipus d'àrees. Llavors, era una manera aquest any de dir anem a sentar-nos a la categoria, aprofitar perquè les àrees com colindants a lo que és la part esportiva també creixin i estiguin preparades per en cas que es tornés a pujar no siguis un equip ascensor de pujar i tornar a baixar, no? De dir que tot el que vagis assolint cap endavant puguis anar-ho mantenint, no? Al final sí que és veritat que ens hem trobat que l'equip ha funcionat bé i ens hem col·locat a bones places de moment a places de play-off. Llavors el club sí que ha fet un esforç al Nadal també per intentar reforçar la plantilla i ara l'objectiu és clar de pujar, no? Però crec que junten bones decisions, ambició, ganes de treballar, ganes de fer alguna cosa familiar però competitiu també i professional dintre d'unes instal·lacions que t'ho permeten, d'una ciutat o d'un poble que té tradició futbolística també amb l'hoquei, però també de futbol
i que la gent s'enganxa i que és un ambient que, diguem que tot ajuda que el club vagi endavant. Hi havia moltes ganes de que el Vilanova tornés com a escalar una mica de posicions. Ara s'ha aconseguit, la gent s'enganxa més, però sobretot és l'aire fresc i amb l'energia que es treballa. Crec que des de dalt a baix es contagia una mica a tothom. No, s'ha de dir que és un projecte molt ben muntat. A més, les instal·lacions estan molt bé, perquè quan vam anar allà es ve tot molt professionalitzat, la grada, bon ambient, tenim allà la xaranga, que també és un plus pels jugadors, i això seria tot. Donar-te les gràcies per tenir-te aquí, Genís. També gràcies al Poble Sec per facilitar-nos aquest espai, i ha sigut un plaer, ha sigut una xerrada molt interessant. Gràcies a tu. Jo vaig començar aquí en aquest camp, i que fixa't que és un camp super petit, no? Sí. I aquí al final, doncs, jugàvem a la que podíem i vam començar també jugant molt en llarg i sempre apretant a dalt perquè era un camp molt petit, però jugant molt en llarg i llavors jo respecto al final també com totes les maneres de jugar. Sí que crec que només n'hi ha com una manera entre cometes, però que també vaig passar per aquí i em va ajudar molt a aprendre, i és un club que sempre estic super agraït al Poble Sec, que vaig passar uns moments increïbles, però gràcies per haver-te apropat fins aquí també, i quan vulguis ja ho saps, mentre sigui per parlar de futbol, està bé. Aquí és el que volem fer en aquest Calana, així que deixa pels comentaris si ja havies vist el Vilanova, mira-te'l, perquè la veritat que és un equip molt interessant de veure, i fins la propera.